Volíem demanar si algú del públic vol dir algun romanç per casualitat. No sé, Pep Pitxó, per exemple. Què diga, què puja? Què puja a dir? Bé, tinc el gust de col·laborar en ISMA en el grup de teatre d'Alfafara i enguany ha sigut un poc excepcional, no hem pogut fer els projectes que portàvem endavant. Una de les coses alternatives que teníem era una recitació de romanços i de poemes valencians, però pel tema del Covid no ha pogut ser. A veure si a Santa Cecília, a la Fira o en altra ocasió ho podem fer. I mentre us faré un tast. Parat en aquell cantó, un cantó de la ciutat, parat al cap del carrer, ell era l'home parat. No sabien d'on venia, no tenia on anar, i en arribar al cantó, en el cantó es va quedar. Passaven i ell les mirava, parelles d'enamorats, agafats de la cintura, agafats en un abraç. Passaven infants i dones que tornaven del mercat i l'home no s'hi movia perquè era l'home parat. Llums que s'apaguen i encenen, la fira de la ciutat i en el rostre d'aquell home una amarga dignitat. Si de vegades plorava, ningú no el veia plorar. Ningú res no li advertia ni veia l'home parat. Es feu un arbre de pena, es feu un arbre d'espant, parat enmig del cantó, ple d'orgull i dignitat. Algú va avisar l'alcalde i l'alcalde un consellal i el consellal els que duien la grua municipal. Com qui lleva un monument d'un carrer de la ciutat, varen endur-se una nit l'home parat. Un dels millors poetes contemporanis valencians, Vicent Andrés Estellés, cançó de l'home parat. No sé com anem de temps, però si els músics volen descansar, ne recite 2 o 3 d'ell, a mena de tast. Estellés tenia uns quants temes, el país, les preocupacions que li donava al país, l'amor, que el va cantar de totes les maneres, des d'allò més sublim al tema més sexual que pugues veure, i la mort. Per tant, només es faré una mostra de cada. Ell era periodista, i els periodistes conten històries en poques paraules. No sé si se'n recordeu, és que sou més majors, dels serenos. En les seues oracions té un poema que diu així: era una nit d'aquelles de gener, d'un fred intens, d'una humitat crescuda, i a la meitat del carrer dit de Bailén estava Ert el vigilant, dins el seu capot voluminós. I t'inspirà un frater sentiment, aquella cosa que anomenen compliment del deure, necessitat de traure's un jornal als hiverns implacables de València. Per més que diga la literatura, amb aquella humitat enorme, boscosa. Fins que advertires que sota el capot, aquell capot voluminós i feixuc, ixien 4 cames, 2 de dona. Això és un tast d'un projecte més gran que algun dia vos contarem. Ja que m'han convidat els de Choricet, que són aspirants a botifarra, vaig a recuperar, jo no cante, però recitar se'm dona prou bé. Vaig a recuperar un romanç que va recuperar ell
contat per la tia Alvireta de Nàquera, però que jo, quan tenia 8 o 10 anys, un estiu prenent la fresca, el vaig sentir per primera vegada al tio Pep Reig en el Castellet. Però passen els anys, te'n recordes d'algo així, però fins que Botifarra el va recobrar. El romanç de Don Simó. Vaig a contar-vos la història d'un retor que era tan alt i tan gros que per on passava el seu cos a tots cridava l'atenció. Entre manteu i sotana, quan feia fosca o feia vent, per on passava la gent, fugia pensant que era una tartana. D'altra banda, Don Simó sempre fou un molt bon subjecte, però tenia un defecte de gran consideració. Rotava d'unes maneres i estirava uns pets tan grans que no hi havia cristians que al seu costat estigueren. Per eixa mateixa raó, mai no va tindre criades, doncs fugien espantades perquè els causava aprensió. Però molt ben recomanada d'una agència de Donzella, Manuela, una xicona canella, un dia li es va presentar i ja la van avisar dels defectes del retorn. Però ella, de bon humor, així els va contestar: si és això soles, això no és res. S'ajuntem jo i Don Simó i a veure qui pot més. A l'abadia, quan va arribar, fou ella molt ben rebuda. Li donaren la benvinguda i la convidaren a dinar. Després, estan elles soles arreglant el seu quartet, quan en la sala sent un pet i ella va sentir un altre. Va ser sentir l'explosió i el retor quedà estranyat, doncs no estava acostumat a tindre contestació. Tant que d'allí en avant, igual de nit que de dia, en aquella casa pareixia que estaven bombardejant. Si Don Simó se'ls tirava com si li eixiren dels ossos, del mateix modo o més grossos, Manuela li retrucava. Per fi un dia el retor s'amoscà en veure la competència que en qüestió de flatulència li feia aquella cria. I a Manuela li va dir: si has pensat en provocar-me o ficar-me en apuros, ben guardats tinc jo enduros i els trauré per a jugar-me'ls. I si tu te'ls vols jugar, aquí se'l tira més gros, ves preparant el teu cos que a mi no m'has de guanyar. Sí senyor, me'ls jugue. Si vostè vol, voldré jo. I no es crega Don Simó que això a mi me fa por. Un poc abans de sopar, prepararen a la cuina un llibrell ple de farina d'ixos grans de pastar. Acabaren de sopar i va començar la prova. El retor s'alçà la roba i el llibrell es va sentar. Tremendo fou l'esclafit. Gran polseguera s'armà. Tota la casa retronà i el llibrell va quedar buit. Ben satisfet del llibrell, el retor es va alçar, pensant que un pet com aquell ningú el podia igualar. I a Manuela li va dir, ben plena de confiança: si no has perdut l'esperança, ara el toca a tu esclafir. Tornaren a preparar aquell llibrell de farina que era tan gran com la cuina i Manuela es va sentar. Un minut hagué de treva i com si fora una bomba, aixina fou, mare meua, s'armà la gran tremolina. El llibrell va rebentar i els trossos varen parar al barandat de la cuina. El retor es va quedar com si estiguera mut, pensant que havia perdut tot el que es va guanyar. S'alçà d'allí corrents i va tornar en una llum. Li alçà la falda en 2 grapats i va veure 2 forats que encara traïen fum. Qui ho havia de dir, cara de 4 collons? Com t'havia de guanyar si tu tens per disparar una escopeta amb 2 canyons? És que en la literatura valenciana, si no n'hi ha algo escatològic, no hi ha res. Gràcies, Pep.